Sí, gràcies Laura per la presentació i també gràcies a totes i a la xarxa de museus per convidar-me avui. També agrair a la Maria, que sempre és un plaer sentir-la, i també expressar la il·lusió que és trobar-nos en un espai de treball, en aquest cas. Amb la Maria hem coincidit en molts espais de lluita i no només de pensament, des dels feminismes, i també molt contenta de que la persona que hagi parlat abans de mi ha sigut el David, company també de treball i de resistència al MNAC. Jo ja us aviso, no seré tan políticament correcta i exerciré el meu privilegi de no ser tècnica de museu i per tant pujaré una mica al nivell de la incomoditat, demano entre comilles, perdó, d'avançat. La primera cosa que m'agradaria reprendre és justament la que ha comentat el David, que l'ha deixat dita, però jo també la vull subratllar, i és que aquestes implementacions, aquests programes, aquests canvis no han passat mai de manera pacífica als museus, no han entrat mai per desig dels directors ni dels conservadors, com bé deia el David, sinó sempre han entrat des del marge, des d'algú que ha sentit com a pròpia la lluita que aquestes formes expressaven, o algú que ha necessitat començar a qüestionar com una institució opera, organitza i transmet el seu relat. El David ho ha deixat dit suau, jo ho diré més fort, va ser una guerra incloure aquest programa escolar, la perspectiva de gènere i LGTBI al Museu Nacional d'Art de Catalunya, i ho sé perquè durant 12 anys vaig ser l'encarregada de fer aquestes traduccions educatives dels projectes tan interessants que feia el Departament d'Activitats, un departament que, com molt bé ha dit el David, podia fer les coses perquè era una espècie d'alteritat, una espècie de lloc una mica temporal dins del que són els programes sòlids. I aquesta és la realitat en la que ens trobem encara. Ninguna d'aquestes pràctiques, ni la feminista, ni de la colonial, ni de la interseccional, formen part dels plans de centre estructurals de les nostres institucions. I aquest és el punt de partida amb el que jo volia començar. Jo treballo amb imatges, per tant em permetreu que expliqui i m'ajudi d'elles per portar-vos on vull anar en aquests 30 minuts. Aquesta imatge que teniu aquí és d'un artista que m'encanta, que es diu Thomas Hirschhorn, i que és una persona precisament que tradueix molt a diagrames visuals, com també ens ensenyava la Maria abans, algunes complexitats que sembla a vegades que quan ens les posem a explicar o a parlar ens agobien i ens paralitzen pensant que res es pot canviar. I m'agrada sobretot el plantejament d'atenció, on ell diu que l'art i l'anarquia, i ara veurem què és això de l'anarquia, formen una aliança amable i el que conté aquesta massa que es pot expandir, que pot créixer, són precisament institucions o dimensions com l'autoritat, el govern, la institució, la jurisdicció, l'establishment. En aquest sentit sí que m'agradaria fer la primera aclaració. Quan diem anarquia ens passa a totes, sobretot les treballadores d'institucions ordenades, que ens posem les mans al cap i sempre pensem que l'anarquia és caos, és ideologia política, és el que d'alguna manera ens portarà en un lloc previ a la civilització. En aquest cas m'ajudaré de la teòrica feminista i neomaterialista Catherine Malabou per fer una mica de matís i també ajudar-nos a canviar paradigmes, que també és la nostra tasca, no només implementar allò que la societat demana, sinó també sacsejar-nos fins a poder oferir realment espais i dimensions diferents. L'anarquia no significa caos, sinó, segons Catherine Malabou, i prenent l'etimologia del mateix concepte, anarquer significa anar en contra del arché, que és anar en contra de l'essència o d'un principi motor que justifica o predisposa el món a ser d'una manera. Què vol dir això? Que d'alguna manera ser anàrquic no és una elecció ideològica o formar part d'una tendència política, sinó que per Catherine Malabou l'anarquia és com la realitat és. És un espai que no significa que res tingui forma, sinó que cap forma és natural, definitiva o sagrada. Partint d'aquesta perspectiva, les identitats són històriques, les normes són produïdes i els ordres i les institucions són construïts. M'interessava començar amb aquesta imatge perquè precisament
si abracem aquesta possibilitat i aquesta reflexió, l'anarquia no és llavors l'absència de forma, com deia, sinó la capacitat de destruir la forma quan aquesta esdevé dominació. Una de les grans mancances que tenim, i que el David també assenyalava molt bé, no? Què passa? Per què les institucions no acaben de sentir-se còmodes, no? Incloent certes perspectives o transformant certes dinàmiques? Doncs perquè la institució és una d'aquelles construccions socials que ràpidament s'ha oblidat del seu caràcter creat, del seu caràcter construït i realitzat col·lectivament i s'assumeix com a algo inamovible. Bé, en aquest sentit m'interessava també fer una reflexió i una distinció que ens pot servir a nosaltres les que intentem treballar dins de la institució però també fer-ne crítica fora. I és la diferència que també planteja Catherine Malabou respecte a la plasticitat i a la flexibilitat. Si us imagineu durant un segon què podria ser per vosaltres algú que és flexible, és algú que aparentment es presta, no? Es presta a modificar la seva forma sense trencar-se del tot. Al capitalisme li agrada molt la flexibilitat. De fet, els encanta que siguem flexibles per acceptar contractes precaris, que siguem flexibles per no incloure del tot totes les coses que ens agradaria, que siguem flexibles, no? Quan els nostres caps, molts d'ells encara homes blancs, burgesos, ens diuen que els programes de gènere no estan al centre, no? dels objectius del museu. No? Aquesta flexibilitat, per Catherine Malabou, simplement el que provoca en nosaltres és la incapacitat de poder dir no. Ella prefereix, en canvi, parlar-nos de plasticitat. M'agrada utilitzar aquest frame de la pel·lícula del Gato Pardo, algunes la coneixereu, algunes no. És una pel·lícula però que està basada en el meravellós text del Conde de Lampedusa, on un aristòcrata veu el món canviar i davant d'ell li diu al seu company: en realitat el que hem de fer és que canviï alguna cosa perquè tot es quedi igual. I aquest és una mica el risc que podem córrer si prenem les qüestions polítiques i les lluites i de les dissidències des d'una perspectiva d'omplir una cartilla dins de la institució. Nosaltres, els museus, voldran sempre mantenir el seu rol social i per això estan disposats a ser flexibles amb la incorporació de certes identitats i de certs discursos. Ara, fins a on? I aquesta és la pregunta interessant. Crec que com a tècniques i com a treballadores del museu la nostra responsabilitat és intentar transmutar, transformar-nos i deixar la flexibilitat enrere i abraçar el que és una política de la plasticitat. Què és la plasticitat en aquest sentit? Doncs, perdoneu, justament és, segons Catherine Malabou, a diferència de la flexibilitat, que és de forma però no trenca, la plasticitat és aquesta propietat que implica la capacitat de rebre forma, per tant, modificar-se, donar forma, això vol dir crear, però també, i ella pensa en els explosius plàstics, destruir la forma. Ser plàstics en aquesta vida implica saber quan hem d'eliminar, destruir o donar per tancada una estructura determinada. En aquest sentit, els nostres museus també tenen una genealogia i obeeixen a una història específica. Ja sabeu que els nostres museus, les nostres institucions, la història de l'art mateix, la història com a disciplina, neix en un context il·lustrat quan s'intenta amb èxit, suplantar, dit molt ràpidament, els poders tradicionals de l'aristocràcia, de la religió, en favor del nou règim que s'ha imposat, que és la burgesia i el sistema capitalista. A partir d'aquí, ja veieu, molts museus nacionals encara tenen aquesta forma, no he posat el Museu Nacional, però podria haver-ho fet també, de rememorar aquesta idea d'un nou temple, un nou espai religiós, però des de la laïcitat, on se'ns educarà quin tipus de ciutadà hem de ser. La manera en què contemplem, la manera en què transitem els espais, el tipus de conductes que se'ns permet tenir dins, ens eduquen i eduquen la nostra sensibilitat. Però no només el que fem dins seu, sinó el que veiem són també els relats que nosaltres assumirem com a
imatges normalitzades. Sí? Quan veiem dones en els museus representades per artistes masculins, en actituds passives, en actituds d'objectes de desig, se'ns està transmetent una possibilitat dins de l'imaginari femení que és molt limitada. No? Això ho sabem de sobre les que estem aquí, donada també la proporció desigual entre dones i homes en aquesta sala. No? En aquest sentit, jo sí que em semblava interessant, i aquí abans de parlar del que jo us volia parlar, que és l'exposició que estem treballant, sí que m'agradaria fer la reflexió. La institució no estava abans que nosaltres. La institució no existia abans que la societat, per tant la institució és una construcció social i hem de recordar que en aquest caràcter construït nosaltres tenim agència. Nosaltres tenim agència com a investigadores i investigadors que hi podem participar, com a espectadores, públic i visitant, però també com a tècniques. Sí? La nostra agència és també tenir el compromís de destruir l'ordre establert si és que aquest no accepta el canvi. Perquè a mi em preocupa molt que la institució, com tal de no morir, permeti, sigui flexible amb la inclusió d'unes coses, però no amb la seva transformació mateixa. I per això volia aportar també la frase de Françoise Vergès, una gran pensadora decolonial que ha dedicat molta de les seves obres i treballs a l'anàlisi dels museus, i diu així: el capitalismo extractivo siempre se apropia de ideas, creaciones, incluso radicales, tras pacificarlas. Las multinacionales han comprendido que el arte, en aquest cas, però podria ser qualsevol altre museu, puede darles una fachada respetable y humanista. Depende de los artistas, técnicos, profesores, mediadores, negarse a ser fuente de extracción y que sus creaciones sean mercancías para especular. Mientras tanto, las escuelas de arte, las escoles, carecen de recursos, solo ciertos artistas, certs treballadors y treballadores, gozan de libertad de movimiento, acceso a visas y financiación. El art washing se basa en todo esto, en organizar la precariedad de los artistas por parte de quienes luego les abren las puertas a su fundación. Vivimos en una economía capitalista financiarizada, el arte, els museus, no son una excepció. Su privatización se acelera, invertir en ellos atrae a los multimillonarios. Crec que és interessant perquè a vegades quan fem, i amb tota la bona intenció del món, ens apropem en aquests conceptes d'inclusió des d'una voluntat fins i tot humanista, ens oblidem de fer aquest exercici autocrític d'analitzar les condicions materials que permetran i decidiran fins a on aquesta inclusió serà o no eficient i efectiva. I aquesta és la nostra tasca, ser capaces de detectar allò que li falta al museu, però també ser capaces de mostrar per què el museu no hi vol que entri. En aquest sentit, penso que un canvi de paradigma interessant és el que també proposen els nous materialismes, i és el deixar de veure el subjecte com a centre i perspectiva de totes les coses i començar a comprendre, com també parlàvem abans amb la Maria i la seva proposta i reflexió sobre la interseccionalitat, que tot està relacionat, que tot és fruit de relacions que es sostenen, que es permeten i que es modifiquen en el temps. Per tant, assumir des d'una institució que alguna cosa no es pot canviar ja és un punt de partida limitador per qualsevol transformació. En aquest sentit, recordar també que van ser les artistes, van ser les pensadores i sobretot les feministes les primeres que van començar a generar el que és la crítica institucional. Una crítica que justament el que ens parlava és que nosaltres no estem fora de la institució perquè nosaltres som part de la mateixa, l'hem creat i podem incidir en ella. En aquest sentit va ser, per exemple, Andrea Fraser, qui elaborava una reflexió de com poder hackejar la institució. Crec que una part important de nosaltres com a tècniques no és només incloure el que no som, sinó ser capaces de transmetre les perversions del sistema que les nostres institucions participen i sostenen. I això seria el que Andrea Fraser anomenaria com a una crítica institucional de rigor. Això és el que es pot fer des de dintre. Què podem fer des de fora? Per exemple, jo formo part d'un col·lectiu d'art i activisme que es diu FEMART i que justament el que es pregunta és: cal que totes les pràctiques culturals entrin dins de la institució? Necessitem ser legitimades per elles? Fins a quin punt aquesta tensió entre dins i fora poden ser i poden suposar polítiques de blanquejament, de desactivació de les lluites
que realment busquen i tenen la intenció de transformar el sistema i no de manera temporal. Tot això també us explico perquè m'he dedicat en els últims anys a fer formacions en diverses institucions i amb tècnics de museu, i em va sorprendre l'any passat en una formació sobre feminismes, no interseccionalitat, que una companya tècnica del museu em va dir i què fem ara que s'ha acabat el feminisme? I jo li vaig dir, què vol dir això? I em diu, bueno, ja l'hem incorporat, no? Ara ja sembla que el feminisme ja està dins perquè sembla que ha deixat de ser un tabú. Llavors em va dir, tinc la sensació de que el feminisme s'ha acabat. Clar, la meva cara va ser d'estranyesa absoluta, però també em va fer pensar, i per això és des de llavors que sempre intento, abans d'explicar un exemple, situar el plantejament polític del que partim. Pretendre i entendre que quan incorporem una etiqueta en el museu aquella lluita s'ha acabat és precisament el que al museu com a institució de poder li agradaria que passés. Mentre es molesti, com molt bé deia el David, és perquè és necessari. Per tant, quan a les vostres institucions les coses no acaben de molestar del tot, és que potser encara podem apretar una mica més. I en aquest sentit, per exemple, les feministes, més enllà de les imatges i més enllà de les pràctiques i les narratives, van oferir una sèrie de reflexions que ja no són només narratives, sinó que són pràctiques, no? Com podem transformar dinàmiques de treball, com podem transformar maneres d'explicar la història, potenciant autories col·lectives, repartint els mèrits, cuidant, i aquesta és molt important i molt oblidada, cuidar les condicions en què es fan les feines. Seria interessant que hi hagués també una jornada sobre les condicions de treball en els espais institucionals. També ho dic perquè avui estem en una xerrada interseccional i el nostre perfil racial és bastant homogeni, no? En aquest sentit, cuidar els processos més que els resultats, consens més que jerarquia i evitar dinàmiques competitives. Les nostres institucions, la seva organització segueix sent jeràrquica i això també és una qüestió que limitarà molt la nostra pràctica eficaç i eficient. Dit tot això, com us dic, la institució és, diguéssim, la consolidació o la solidificació d'algo que en el seu moment va ser un gest instituent. Crec que nosaltres hem d'intentar amb les nostres pràctiques, amb els nostres projectes, fundar gestos instituents més que reproduir institucions. Com es funden gestos instituents? Buscant activar dissensos, buscant sacsejar zones de confort. I és des d'aquí on aquestes institucions poden reformular-se, transformar-se a partir de gestos instituents que necessiten 100% de la creativitat. Quan parlo de creativitat no és només perquè vinguem d'institucions artístiques, sinó que, per exemple, la pensadora feminista egípcia i una gran metgessa, Nawal El-Saadawi, ella sempre parla de que la creativitat és el més comú dels nostres sentits. És la potència de la societat per imaginar el que no ha sigut o el que podria ser. I que justament les nostres institucions, escoles, museus, presons, hospitals, el que fan és reprimir no només els nostres cossos, sinó els nostres desitjos i també la nostra potència imaginativa. Tot museu, sigui de l'àmbit o de la dimensió que sigui, necessita promoure en els seus espectadors la potència creativa. I Nawal El-Saadawi parla de que la potència creativa és sempre potència de conflicte i dissens. En aquest sentit m'agradaria girar una mica la nostra missió o veure-la des d'un altre lloc. La societat és la que transforma el museu i no al revés. Els museus sempre anem tard a lo que la societat lluita i demana i per això quan incorporem aquestes lluites correm el risc de desactivar-les. I no estic aquí dient que ho fem amb malícia, però sí que tendim a obviar aquests processos. I en aquest sentit el que hauríem potser ara de plantejar-nos com a objectiu és, per dir-ho ràpid i mal, no ser un estorbo. Hauríem d'intentar que el museu no vulgui posar-se la medalla de liderar un canvi social, sinó al contrari, estar a l'alçada de les transformacions que la nostra realitat necessita. Estar a l'alçada d'evitar que els feixismes i l'extrema dreta tornin a ocupar el nostre imaginari amb les seves iconografies i a la vegada evitar donar l'esquena o neutralitzar lluites que s'originen en un altre lloc. En aquest sentit, i per acabar,
perquè veieu que us he portat un cas pràctic, no tot és míting polític. En el nostre cas, jo i la meva companya estimada i companya de lluita feminista Blanca Àrias hem sigut les comissàries de l'adaptació d'una exposició que ve de la Wellcome Gallery de Londres que es diu The Cult of Beauty. I aquesta exposició tenia l'objectiu a Londres d'abordar per què totes les societats hem desitjat la bellesa. Fixeu-vos que aquest concepte dins d'una institució diguéssim poderosa com és la Wellcome Gallery, la pregunta mateixa tenia la mateixa perversió que quan es pregunta per què no hi ha grans dones artistes a la història de l'art. Sí? És una pregunta que no busca analitzar la situació sinó desviar una mica la problemàtica. Quan a mi i a la Blanca se'ns presenta aquesta oportunitat, ens demana només la institució, el CCCB, que no ho oblidem, és una voluntat de fer xarxa amb la Wellcome Gallery, una voluntat d'establir i enfortir relacions internacionals, ens demana simplement una mirada local que faci parlar, dialogar les obres que venen d'Anglaterra amb algun artista local. 5 artistes en total se'ns demanaven de 240 peces que hi havia a la col·lecció. La Blanca i jo no teníem cap intenció de destruir aquest projecte, de fet ens interessava molt com a historiadores de l'art la pregunta sobre com s'institueix i s'expandeix el cànon de la bellesa ens semblava central i nodal. Què ens va passar? Que ràpidament vam xocar amb un imaginari anglosaxó que assumia que la bellesa era multicultural i que el fet de que totes les persones poguéssim reconèixer una cosa com a bella ja donava per resolt que totes les persones visitants podien sentir-se interpel·lades davant d'aquesta exposició sense reflexionar quins conceptes, quins discursos i quins cànons han tingut més o menys pes al llarg de la història per educar la nostra preferència, és a dir, el nostre gust cap a unes formes de bellesa a unes altres. La Blanca i jo ens vam prendre aquest exercici com un repte que haig de dir que el CCCB ha apoyat i va permetre fer unes modificacions que s'accedien del camp previst, també perquè el CCCB també té molt après que les lluites feministes de Barcelona van molt fortes i hi haurien coses que la societat no estaria disposada a sostenir en una exposició a la ciutat de Barcelona. En aquest sentit ens van permetre reorganitzar l'exposició i nosaltres vam decidir dividir-ho en 3 gestes que crec que ens poden ajudar avui a obrir també un debat. El primer és el següent, que la matèria sempre desborda la forma o la figura que li volem donar. Nosaltres, igual que fem identitats de gènere, el que fem és configurar, construir una forma tancada d'algo que és per natura fluid, si voleu. En aquest sentit, Marina Vargas és una de les artistes que estarà, no us les ensenyo totes, que no us vull fer spoiler i us espero al maig a veure aquesta exposició, però la nostra idea és que els mites, com la matèria, són plàstics, d'acord? Són capaços d'acollir moments on se'ls dona una forma rígida, però també sempre és allà on trobarem l'espai de la dissidència o, més interessant, la posada en qüestió de l'essència, de la puresa d'aquest origen. El segon gest que vam plantejar és que el mite de la bellesa, el culte de la bellesa, també era una forma de colonitzar el passat. Nosaltres vam voler expandir la història de l'art i transcendir el límit clàssic que avui en dia encara li posen les grans narratives i veure com són les obres d'art de la prehistòria que ens inviten i ens permeten justament desbordar el cànon de bellesa normatiu. Per nosaltres, un dels gestos fonamentals que obligava la recerca sobre preguntar-nos què és això de la bellesa i com neix és precisament veure quins còdics s'han imposat i sobretot quina és la seva temporalitat. I aquí és quan ens donem compte que tot el que és tot el que està fora de la història oficial és un espai de gran aliança per desmuntar la normalitat. El segon gest té molt a veure amb reconèixer que les pràctiques dissidents no són vanguardistes, són ancestrals. Sí? Aquesta obra de Fenya Celedón ens recorda que justament ser queer, ser no binari,
ser una identitat fluida és algo que correspon a l'origen de la humanitat, no a la seva evolució moderna. Per nosaltres, reconèixer en els feminismes, amb les lluites dels pobles originaris, una potència i no només una nostàlgia era fonamental per entendre com també el mite de la bellesa ha sigut una forma de colonitzar el temps, no? I els cossos. I per últim, l'altra pregunta que ens fèiem és com podien els objectes artístics i aquesta exposició permetre'ns entendre com podem política i socialment construir uns contorns propis respecte als cossos, però també respecte a les institucions. Totes les formes les aprenem i les sostenim com a tancades, però justament aquesta obra de Rein Buchnes que el que fa és jugar amb una matèria que constantment està adaptant-se i movent-se en el seu cos, ens recorda que totes hauríem de voler i desitjar justament tenir plasticitat i capacitat creativa per definir-nos sempre que vulguem, no? I variar aquesta mateixa definició. Si alguna cosa jo he après de les pràctiques feministes i dissidents és justament que ninguna forma és estable ni fixa. No podem pretendre, amb espais d'aquests crítics i polititzats, que ara nosaltres fixarem com han d'entrar o de quina manera han d'entrar els feminismes o les lluites interseccionals al museu. El que sí que podem fer és treballar molt la autocrítica a com el nostre sistema és més flexible que plàstic. I això sí que crec que és una feina creativa de transmissió. No cal incloure 10.000 dones en un museu on no les ha guardat. El que és interessant és que el museu ens expliqui per què no les ha volgut guardar. I aquestes també són pràctiques feministes i pràctiques interseccionals. Saber explicar en un museu per què la història que s'explica és una història blanca i és una història burgesa té la mateixa importància que fer una exposició sobre la classe treballadora. I és aquí on jo crec que també els canvis de paradigma i tenir espais filosòfics i reflexius per pensar de tot això són importants en els àmbits de museus perquè precisament no hem d'implementar polítiques, hem de crear-les. I aquí, de nou, està la nostra agència creativa. Bé, potser he parlat molt ràpid, tinc moltes més estona, però entenc que això pot generar preguntes, així que potser ho deixo una mica aquí. Us haig de dir que, com podeu preveure, aquesta exposició no ha sigut un camí fàcil ni per mi ni per la Blanca i encara estem en procés de veure com acaba, no? En aquestes tensions nosaltres hem tingut moltes oportunitats d'esgotar-nos perquè la institució és molt gran i molt poderosa, no ho hem fet. Veurem com arribem al maig, també veurem com us arriba a vosaltres l'exposició. Moltes gràcies i espero amb ganes les preguntes.